haver de veure la cara de felicitat de Marc quan veu que està al mural del Teatre de Manacor, ja queda palès que és un projecte carregat d'il·lusió. El missatge que hi ha darrere és la integració social. Sa mare, Gemma, l'acompanya i reivindica que aquests nens vagin a les escoles ordinàries, ja que els aporta molts beneficis. El poble s'ha volcat amb nosaltres i estem molt contents. Jo no tinc paraules. Va ser aquí en Marc, ara avui, aquí, amb altra gent, música, que de tot li fa cas, això és el que volen, un seu mes. La Fundació Proscom, amb el Col·legi Joan Masquí de l'Ajuntament de Manacor, han col·laborat en la creació d'aquest mural i en aquest projecte d'innovació educativa que ha aconseguit involucrar famílies i professionals. De lo que es tracta és de moure consciències i sensibilitzar tota la societat de la importància de la inclusió com un valor i també un dret social. Al ritme de la música i amb un berenar, el projecte Somriu pretén sensibilitzar en la inclusió social. Haurien de ser persones, ja sé que tenen una discapacitat, però qualsevol de nosaltres, jo també entenc de discapacitats. Jo no sé fer banc, no sé manar un avió, no tothom sap fer de tot. Aquests al·lots saben fer unes coses que jo no sé fer, potser. En aquest mural han col·laborat totes les escoles de Manacor i cada al·lot ha pogut incloure el seu nom al mural pintat.